El monstre Petarró, de Paco Cholvi i Carles Arbat. Un audioconte d'Animal-llibres. Al carrer dels Pèls de Punta d'un poble anomenat Espantacriatures hi vivia un monstret a qui li agradava molt jugar i menjar xocolata amb les dues mans. Cada dia anava feliç a l'escola de monstres per aprendre a fer por. Li encantava estudiar música tenebrosa i matemàtiques fantasmagòriques. Volia ser el monstre més terrorífic del món. I és que ell venia d'una famosa família de monstres. Tothom sabia com treballaven els seus pares, els tiets, els avis i els besavis. Estudiava molt perquè volia fer-se ben gran i tenir molta traça per espantar. Volia ser com el Papu o com l'home del sac, que també havien passat per la seva escola. Per fi va arribar el dia que el seu mestre li va dir que ja estava preparat per treballar de monstre. Però, mestre, no creu que és aviat encara? Els companys Frederica Feredat i Pere Perill fa més anys que estudien que jo. Tranquil, tu t'has esforçat molt i ho faràs molt bé. Havia arribat el moment. Quina il·lusió! Va anar corrents a l'Ajuntament d'Espantacriatures i va demanar una llista de les cases del món dels humans amb nens i nenes que no es portaven bé. En acabat, va marcar en un mapa la ruta que seguiria. A la primera casa hi vivien dos germans que no es volien dutxar mai. Es va amagar dins l'armari de l'habitació per espantar-los. Però, com que era el seu primer dia com a monstre professional, estava tan nerviós que la panxa se li va regirar. Just quan va sortir d'un salt de l'armari per espantar els nens, dels nervis que tenia, en comptes d'un crit terrorífic, se li va escapar un gran pet. Els nens, en lloc d'espantar-se i posar-se a plorar de por, es van pixar de riure d'aquell pet tan sonor. El monstre ho va tornar a intentar. Va agafar aire i va provar de mullar un gran crit terrorífic. Però, un cop més, els nervis i la panxa van fer que se li escapés un altre pet. Els nens no podien parar de riure cada vegada més i més fort. Fins i tot es van inventar una cançó per al monstre. Monstre Petarró, un bon pet t'has tirat. Volies fer-nos por, però de riure ens han pixat. Tot malhumorat, va pensar que havia tingut mala sort i se'n va tornar cap a casa, preocupat. L'endemà es va amagar a l'armari d'una altra casa. I quan va voler sortir d'un salt, els nervis li van tornar a jugar una mala passada. El monstre, molt trist, va anar a parlar amb el seu mestre. Ai, mestre, dels nervis se m'han escapat uns pets que han fet riure als nens com si s'acabés el món. Ui, no sóc un bon monstre. Però què dius? Li va respondre el mestre. Això és una bona notícia. Fer por és per als monstres corrents. Som tan llejos que no sabem fer una altra cosa que espantar. Però tu ets especial. Tens el superpoder de fer riure. I això és fantàstic. Per què? Sabies que hi ha molts nens i nenes que se'n van a dormir tristos? Tu podràs dur-los alegria. Aquella mateixa nit, el monstre va visitar una nena que sempre se sentia sola a casa. I anava molt ben preparat. Havia sopat un bon plat de mongetes i quan va sortir d'un salt de l'armari... La nena va riure tant que al final es va dormir amb un somriure als llavis i amb una pinça al nas.
I així va ser. A partir d'aquell moment, cap nena ni cap nen no se'n va anar a dormir trist mai més. El monstre Petarró els feia riure sense parar. I conte contat, conte acabat. I qui no rigui, pel monstre Petarró serà visitat. El monstre Petarró, de Paco Cholvi i Carles Arbat. Un audioconte d'Animal Llibres. Locució, Nelo Gómez i Victoria Mínguez. Disseny i realització de so, NG Media. Producció executiva, Héctor Miravalls. Coordinació editorial, Paula Soriano. animalllibres.cat